Avui al Cardeu Informatiu volem apropar-vos a un cicle organitzat per dones. El cicle du el títol Amb ulls de dona i per segon any consecutiu projecta pel·lícules amb el paper de la dona i té una especial rellevància. Dijous passat es va projectar la pel·lícula Flores de otro mundo. Contribuir a fer visible el potencial de les dones de totes les edats, condicions, cultures i creences. Aquest és un dels principals objectius del cicle Cinefòrum amb ulls de dona. La pel·lícula Flores de otro mundo d'Itziar Bollaín ens apropa a la vida de 6 persones, 3 homes i 3 dones, que lluiten de maneres molt diferents contra la soledat. Ambientada en un poble situat entre les províncies de Sòria i Guadalajara, la història comença amb l'arribada al poble d'una caravana de dones que han estat invitades pels homes solters de la localitat. La pel·lícula es centra en la història de dues d'aquestes dones, una dominicana i una altra de basca. A partir de la situació paral·lela de les 3 relacions de parella, la pel·lícula ofereix una mirada atenta i íntima al problema de la integració de les dones immigrants en un poble castellà, de la lluita desigual entre homes i dones contra la soledat i les formes de vida rurals a l'Espanya actual. Este ciclo ha sido iniciativa de servicios sociales pensando en 2 cosas, en promover cine de calidad, pero sobre todo un cine hecho por mujeres, por eso se llama Amb ulls de dona. Al principi fem una introducció de la pel·lícula, després veiem la pel·lícula que ja hem triat pensant en que sortiran temes que ens interessaran com a dones i després fem una mica de debat, de cinefòrum, entorn a aquests temes que poden ser que la pel·lícula ens suggereix, entorn, per suposat, des d'aquesta perspectiva de gènere i pensant en personatges que molt sovint, gairebé sempre, són femenins, perquè estan creats per dones. Un cop acabada la projecció, els participants van parlar àmpliament sobre els temes plantejats a la pel·lícula, sobre la soledat, com viuen els protagonistes, com és el poble i la relació entre els vilatans o els sentiments dels personatges presentats. I precisament aquest espai de debat és un altre dels objectius del cicle Cinefòrum amb ulls de dona, ja que es crea un espai de llibertat en el qual el diàleg, la reflexió i el debat són els instruments fonamentals que ajuden a continuar avançant en el reconeixement de les aportacions i el saber de les dones a la vida quotidiana.